Chris Finnegan and Doug Dubé. Hola, bona tarda, Catalunya. Hem arribat ja de l'etapa número 100, la que ens feia una mica de por. En principi, una pujada molt llarga, pràcticament tothom a peu. Després hem anat per les muntanyes i un altre cop la calor. I la baixada, al final, hem pogut recuperar molts puestos, ja que és el nostre. Jo no tinc res a dir. Baixada molt ràpida. I després, tot les Nadal, estava com molta xafogó, i una quan sona que està com cremada ja ha sigut el pitjor, però avui bastant bé, molt bé. Millor que ahir. A veure, demà què tenim? Demà tenim 103 i 2.150 d'acumulat. I la veritat que hi ha moments pues, que, bueno, es passa purillo, apuradillo. Però bueno, ens veiem demà. Ens veiem demà. Ja el tallaré. Sí, talla-me. Some of the time you've done today, you've completed...